raconada sota un llit de pols, ja ho sola una motxilla. Dins i guarda't de tot molts records i somnis que tenia. Em diu que coneix un lloc on hi pots créixer, ser lliure, un lloc com qualsevol dia pot sortir el sol. Als espais, i si no tu, qui ho farà? Donar a conèixer els valors cristians, i si no tu, qui ho farà? Fer somriure amb un infant, i si no tu, qui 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 ho farà? I si no tu, qui ho farà? L'envoltada arreu d'aquest món i ella no fa figa, per Girona i les Terres de l'Ebre ha arribat a Lleida. Com qualsevol dia pot sortir el sol.